celebració del Dia Internacional de les Humanitats Digitals, Day of the Age 2020, ens agradaria presentar-vos una iniciativa que portem elaborant ja fa un temps, però que ha acabat de prendre forma en aquests temps de confinament. Es tracta de l'Associació d'Humanitats Digitals Catalanes, que hem establert entre companys de la Càtedra Màrius Torres, representants del col·lectiu Maker català i també companys del món acadèmic de dins i fora dels països catalans. El nostre principal objectiu és promoure les humanitats digitals aplicades a l'estudi de qualsevol aspecte de la llengua, la literatura i la cultura de la catalofonia. Enguany, volem començar a fer xarxa i ampliar el nombre de gent interessada, ja en som més d'un centenar, a més de crear una base de dades de projectes, ja en tenim una vintena, i activitats per tal de donar forma a aquesta associació i treballar junts pel futur d'aquest projecte. Us convido a seguir-nos al nostre compte de Twitter i a visitar la nostra pàgina web. Aprofiteu aquest Day of the Age per omplir les xarxes amb els vostres projectes d'humanitats digitals amb aquests hashtags perquè en puguem fer difusió. Moltes gràcies pel vostre interès i confio ens trobarem ben aviat a les xarxes.